La importància que s'ha donat en el món de l'esport aquí a Barcelona fa que avui per avui encara aquesta indústria tingui mercat, perquè la pràctica esportiva està augmentant i per tant hi ha una perspectiva de creixement important i de seguir donant aquest valor, aquest pes econòmic. El món de l'esport a Catalunya, des d'un punt de vista empresarial, és molt dinàmic. Comptem amb una indústria esportiva potent, de referència a l'Estat i de referència a Europa. Indesap és intentar ordenar, estructurar una sèrie de recursos o d'eines adreçades als emprenedors de la indústria de l'esport per veure si aquella idea de negoci o aquell projecte que ja han començat a desenvolupar pot cristal·litzar, créixer i, per tant, convertir el seu talent, el seu coneixement en un projecte de negoci. Avui celebrem aquesta primera trobada d'emprenedors del món de l'esport. És tot un programa que dura tot un any. És impossible provocar un canvi bèstia sense una reacció de wow, ¿qué fas? Estàs boig. El futuro del deporte, ¿qué va a ser? Hoy en día no podemos predecir hacia dónde podemos llegar nosotros como humanos gracias al soporte de la tecnología. Quants de vosaltres esquieu? Aleshores, on ens vam enfocar? Després de fer una anàlisi, bàsicament la part més a treballar era la de control de gestió. Jo crec que les institucions tenim la responsabilitat o la il·lusió de poder donar cobertura a que realment s'interactuï en bones condicions, ser-hi present per intentar que l'ecosistema rutlli, que funcioni tot millor.